major mobilització. Mireu, avui el que hem de vèncer és la resignació. I guanyar la resignació en aquestes properes eleccions és guanyar la dreta. I no la dreta política, els valors de la dreta, les polítiques de la dreta. A la dreta que es presenta sota el paraigües de Convergència i Unió i PP, però també els valors de la dreta que avui encarna també Rodríguez Zapatero. Només vencent la resignació guanyarem a la dreta i els seus valors. Els defensin Mas, en Zapatero, amb retallades socials i amb una sortida tan injusta de la crisi. I el dilema està entre la resignació i gent que vagi a votar. Avui a Catalunya tenim un avantatge, i l'avantatge és que hi ha una majoria social d'esquerres. Segons la darrera enquesta del CEO, el 32% es considera d'esquerres, el 20% de centre-esquerra, el 17% es considera de centre i només el 12% de centre-dreta. Per tant, tenim una majoria d'esquerres. Aquesta majoria hi és, però necessitem que aquesta majoria s'activi, que aquesta majoria rebel·li, que aquesta majoria no es conformi amb el que hi ha, com diuen Rodríguez Zapatero, que aquesta majoria el que faci és determinar que sí, que ells marquen època. I marquen un lustre, una dècada o potser fins i tot una mica més. Jo estic segur que volen més de polítiques de retallades, sinó d'esperança. Ni volen ni un lustre, ni una dècada, ni molt més de menys que se'ns ha apuntat, que se'ns ha incorporat. En Joan Ramon és un exemple. Tot això és el que necessitem. Així que endavant.